Companys, camarades tios, compareixo davant vosaltres, després de molt de temps, obligat per forces que em superen. El motiu de la meva compareixença és dir, disculpar, disculpar-me. Això és una merda. No ho penso fer. Magnus, fes el favor. Bé, el motiu de la meva compareixença és disculpar-me pels meus actes recents, en l'entorn de Ràdio Corneta. No em puc controlar i ma mare em fa por. Per tant, em veig forçat a disculpar-me per les múltiples pallisses, agressions en pals i ruixades d'àcid sulfúric a les cares dels meus enemics. Magnus. Perdó, excompanys. També vull disculpar-me per haver assetjat moralment a les seves famílies nit i dia, apuntant-los a seminaris dels testimonis de Jehovà, subhastant els seus cotxes per eBay, convocant concursos d'eruptes als seus contestadors automàtics i demanar-los pizzas amb extra de tonyina en una pizzeria de la qual l'estómac em prohibeix dir-ne el nom. També em vull disculpar per fomentar la brutal expulsió que els ha obligat a endur-se als equips que valen més pasta de la ràdio. Finalment, em nego a disculpar-me per algo que no he fet, dir mentides. Magnus. No mama. Això no ho he fet. Encara que sigui amb un pal, sempre vaig de cara, i no puc aguantar que em diguin mentider. Com a conclusió, perdó pel que cregueu que m'he de disculpar i que us follin per l'altre. Puta Espanya. Salut.